El que necessites és un dissenyador gràfic. El disseny gràfic és una disciplina relativament recent, bastant jove. Amb el disseny gràfic neix en el moment que necessitem fer llibres. I un llibre es composa de diferents ingredients: pàgines, lletres i imatges. Per tant, un dissenyador gràfic i els alumnes de gràfica impresa d'aquí a l'Escola Massana aprenen a lidiar amb la tipografia, amb la maquetació, amb la direcció d'art i així aconseguim fer publicacions, moltes d'elles singulars. També ens interessa molt fer una bona feina de conceptualització dels projectes. Quan hem d'editar una publicació, sigui un llibre, una revista, un fanzine, el que sigui, primer hem de saber què volem dir, quina personalitat li hem de donar, quin serà aquest disseny. I totes les decisions de tipografia, d'enquadernació, d'imatge, de quin és el paper, tot això penjarà d'aquesta idea. Si és una idea forta, segurament tindrem un llibre amb molta personalitat. Els tallers de l'Escola Massana són un lloc clau perquè ens permeten experimentar. Com que aquí aprenem un ofici, i això vol dir tenir un coneixement concret i unes habilitats específiques, els tallers ens relacionen amb els materials. I com més llenguatges diferents puguem dominar, més originals podem ser. És que aquest model no funcionarà. Mira, porta un full. Sí. ¿Qué posa? Esto sí.